Segon dia, quilòmetre 7, he sortit de Los Barrios i ara estic anant cap a la línia. De moment tot ok, però mira, J. Carrión, ara tinc un moment delicat i és que tinc que fer una part d'autovia. Està permès el pas de bicicletes, però s'ha de saltar un riu i no hi ha altra manera d'entrar-hi. Llum, en fi, totes les mesures de seguretat, a veure com va. En ple polígon es troba l'antiga ciutat de Cartella. No entraré ni la visitaré, però bueno, són les ruïnes de l'antiga ciutat púnica, que és això d'aquí, i un enclavament que hi ha per allà dalt. Curiós. No pasa nada. Buenos días. Bueno, no he pogut entrar, evidentment, perquè no vinc amb això, però aquesta gent ho té molt ben muntadet per ensenyar. Hi ha una visita guiada, la ciutat està bastant ben arreglada i bueno, mira, està bé que s'ensenyi. I ara per fi, el que em vaig deixar per fer, Gibraltar, tenia ganes d'arribar aquí, collons. Uau, quin pedrolo, mare de Déu. I tota la badia, la Algeciras. Collons. No podeu pensar el que estic sentint ara. Baix és Àfrica, aquella muntanya gran. I ara cap a la línia. Hòstia, estic a Anglaterra. Que guai, tio. Bueno, donaré una volteta i foto el camp. Els anglesos mai marxaran d'aquí. Mai. Què va? Fixa't tot el que tenen aquí, no? Uah. Sembla Hong Kong. I tota la roca està foradada. És un fortí. Brutal. No continuaré més perquè si no se'n va el dia. Però bueno, el que volia era donar-me una volteta per aquí. Sempre amb el DNI només, i ara tiro cap a dalt. Això és el límit d'Espanya i Anglaterra, i aquesta platja ja és anglesa. És l'única que tenen, més darrere d'allà el Catalan Bay, que no he pogut arribar. Per defensar-se dels anglesos, de la roca, a Espanya, o Franco, va decidir fer una línia fortificada, que és tot aquest part d'aquí,
que es compta que hi ha un centenar de búnquers. Ara aniré a veure el més gran, que crec que està per aquí. La línia defensiva que al final va quedar com una població més. Estava collons. Sembla que m'he passat. Crec que està allà darrere. L'han tancat, però bé, tot aquí. És això. Aquest és el búnquer més gran i defensava de la invasió anglesa dels aliats. I els alemanys van estar a punt d'intentar conquerir Gibraltar amb la Segona Guerra Mundial. Aquest és el Puente Mallerga. Per aquí va passar la volta ciclista a Espanya, crec. Per aquí. Uah. Només hi ha aquest pas. Estic tirant a dalt per una cosa que és nova i li diuen el Caminito del Río. Per aquí d'estar aquí. Aprofitaré això tot el que pugui. Milers de cigonyes. Oita. Mira, quina població. I els nius farcits dels joves. Oita. Tremendo. És per tot arreu. Oita. El carril bici que es gasten aquí també. Déu-n'hi-do, Ja ho voldríem allà. Moltes carreteres es poden fer perfectament. És només la voluntat política de qui mana, me cago en la puta. Bueno, crec que estic a dalt. Brutal. Una temperatura de 36, 37. Falten 2 graus 20. Ara fa fresca, me cago en la puta.